Molt bona nit, encetem així aquest espai d'anàlisi que Infotelevisió dedica cada nit a aprofundir en qüestions de l'actualitat valenciana i de la resta del món i que de tant en tant, una volta a la setmana normalment, dediquem a una qüestió monogràfica, a algun tema que si bé no és actualitat potser del dia, sí que està relacionada amb el que passa en l'actualitat. I el que passa, una d'aquestes coses, és la publicació de llibres i la commemoració de fites del passat que encara en són properes i que encara en són importants, com és el cas de les normes del 32, de les que enguany es complixen 75 anys i per la qual cosa s'estan fent treballs, congressos i s'estan publicant més d'un llibre. En aquest cas anem a presentar-los un llibre en concret, que ja han pogut veure en els nostres informatius, i anem a parlar amb l'autor d'aquest llibre perquè ens expliqui el seu contingut, i per parlar també d'altres coses al voltant d'una temàtica com és la llengua, que és una qüestió que sempre en aquesta casa ens ha interessat. L'autor d'aquest llibre es diu Les normes de Castelló, l'interès per la llengua dels valencians al segle XX, és Josep Daniel Climent. Molt bona nit, Josep. Hola, bona nit. Josep és, segons s'explica al llibre, llicenciat en Geografia i Història, catedràtic d'Educació Secundària i professor associat de la Universitat de València. No és el primer llibre que dedica a aquestes qüestions lingüístiques. De fet, em sembla que aquest segon llibre és un poc també continuació d'un altre que publicares fa uns anys, que es diu L'interès per la llengua dels valencians dels segles XV al XIX. Sí, efectivament, diríem que és un poc... aquell acabava en el segle XIX, este és una part del segle XX, perquè realment s'analitza el període 1917-1938, bàsicament, que és el període clau de les normes, però sí, d'alguna manera és la mateixa. De fet, el subtítol del llibre aquest també porta això, l'interès per la llengua dels valencians al segle XX, que és un poc la continuïtat. Anem directes a la qüestió, al títol del llibre. Les normes de Castelló, les normes del 32. Dos noms també per a la mateixa cosa, no?, en realitat. Bé, normes de Castelló perquè es van aprovar a la ciutat de Castelló, normes de Castelló per a la ciutat i normes del 32 per l'any. Efectivament, el dia 21 de desembre de l'any 1932 és quan s'aproven, almenys el document fundacional diu això, que s'aproven les normes del 32, i que són senzillament unes normes ortogràfiques per a escriure correctament el valencià, que són les que utilitzaran els escriptors, les entitats, hi ha entitats oficials, entitats valencianes de l'època, i que per una sèrie de circumstàncies que ara comentarem es van aprovar a la ciutat de Castelló. Tot i que en aquell moment el moviment valencianista era més potent, era més fort. Així a València, les circumstàncies culturals, socials del moment van propiciar que fos Castelló el centre neuràlgic, diríem, de l'aprovació de les normes. Per què aquesta necessitat? Per què els escriptors, la gent que feia servir la llengua en aquella època va veure la necessitat de posar-se d'acord, d'unificar uns criteris lingüístics? Bé, avui en dia la veritat és que la percepció de la importància i la percepció que tinguem de l'ortografia és major, en el sentit que, clar, tota la població està escolaritzada, tota la població, tots els xiquets, totes les xiquetes han d'aprendre a llegir i escriure la mateixa ortografia. Clar, això fa 100 anys, fa un segle, no hi havia la mateixa necessitat, no hi havia ensenyament al valencià i, per tant, no hi havia... Ara, entre tot el cercle d'escriptors que escrivien en valencià, sí que hi havia la necessitat de tindre unes mateixes normes. Per què? Perquè el que no tenia sentit és que cadascú representara un so d'una manera diferent, que era el que passava. Hi havia unes normes que més o menys funcionaven, les que tradicionalment s'havien utilitzat, sobretot Teodor Llorente, que era un poc ja com a patriarca de la Renaixença valenciana i com a persona d'un nivell cultural més elevat, i que d'alguna manera van formant-se, però clar, arriba un moment en què l'ortografia és necessària perquè cada vegada es publiquen més coses en valencià, perquè cada vegada n'hi havia més revistes, els escriptors cada vegada escriuen més llibres i per tant es va creant-se la necessitat. Tot això
ho hem de posar en el context de l'any 1932, de la proclamació de la República, de nous aires de llibertat, etc. I clar, això fa que arribi un moment en què és absolutament imprescindible ací a València, ací al País Valencià, l'aprovació d'unes normes mínimes per a que tots escriviren de la mateixa manera. Veníem d'anys darrere que s'havien aprovat les normes de l'Institut d'Estudis Catalans, les que va elaborar Pompeu Fabra. Suposa que això també tindria la seva importància. Decisiva també. Vull dir que en el tema de l'aprovació d'una normativa ortogràfica al País Valencià no es pot deslligar en absolut del context també de tot el conjunt de la llengua catalana. De fet, en el moment en què s'aproven les normes de l'Institut d'Estudis Catalans, es publiquen en gener de l'any 1913, en el mes de febrer, el Ratpenat, que era la institució valencianista per excel·lència d'aquell moment, convoca la Junta Directiva a proposta del seu secretari, que era Jacint Maria Mustieles, convoquen una reunió de la Junta per a fer una mena d'assemblea de socis per a aprovar una normativa, és a dir, basant-se en les normes de l'Institut d'Estudis Catalans, adaptar-les a la realitat valenciana. I que això és en el 1913, en el mateix moment. De fet, efectivament, la proposta va anar avant, van haver diverses reunions i tot això va quallar en unes assemblees que es van portar a terme en l'any 1914 amb l'aprovació d'unes normes ortogràfiques. Les aprova el Ratpenat, les confecciona Lluís Fullana, però el que va passar és que no van tindre molta acceptació entre els escriptors valencians de l'època. Per què? Perquè en determinats aspectes es separaven massa de les que s'havien aprovat anteriorment a Catalunya. Que hi ha una reacció immediata a l'aprovació de les normes dels instituts catalans, hi ha una reacció valenciana, el que passa és que no va tindre bona acollida per part dels escriptors. I quan escrivien, quan no hi havia unes normes unificades, quan ells escrivien, hi havia capelletes, hi havia grupets per tendències, o era una cosa molt personal, inclús hi havia una coherència personal de cada escriptor a l'hora d'utilitzar unes grafies per a representar? Bé, això la veritat és que és bastant complicat. Hi ha algun autor, com és per exemple Josep Nebot i Pérez, que a final del segle XIX estableix una sèrie de grups d'escriptors amb les afinitats que tenien, si seguien unes normes més populars o seguien unes normes amb paraules més arcaïtzants. Això ja ve de la Renaixença. A la Renaixença ja n'hi ha partidaris, gent com era Bernat i Badoví o com eren Josep Maria Bonilla, que escrivien en un valencià molt popular, un valencià molt castellanitzat, Teodor Llorente, que utilitzava un llenguatge més culte. Vull dir que això ja ve de la Renaixença. Després, a principis del segle XIX, continua un poc el mateix. Vull dir que n'hi havia revistes que escrivien amb una ortografia i que hi havia unes altres que en seguien unes altres, moltes vegades era criteris personals, no n'hi havia cap... Hem de pensar que no es publiquen pràcticament en aquella època estudis del valencià. Només hi ha un autor a finals del segle XIX i principis del XX, que és Josep Nebot i Pérez, i després hem d'esperar els estudis de Lluís Fullana, que és a partir de l'any 1905-1906, Lluís Fullana, que ja comença a publicar algunes obres també. Però la veritat és que la majoria d'escriptors no tenia unes normes clares. Vull dir que podem veure un autor que té un llibre en unes normes i un altre en unes altres. Tampoc n'hi ha autors que tinguin massa llibres, tot s'ha de dir.